Hola. Hola, bona tarda. Bona tarda. Benvinguts a la segona sessió de les jornades de responsabilitat civil i penal als centres educatius. Avui tindrem com a ponent a l'advocada Carme Arranz, advocadessa del col·lectiu Ronda, que ens parlarà del dia a dia als centres docents. Abans de donar-li la paraula, voldria agrair novament, tal com vam fer ahir, la vostra presència i volem agrair també a tota la gent que ha col·laborat en elaborar una bateria de preguntes perquè nosaltres us puguem preparar les respostes i puguem solventar tots els vostres dubtes al voltant del tema. Us explico, pels que no vau assistir ahir, com anirà la sessió d'avui. Tal com ahir va passar, avui s'enregistrarà la sessió i en posterioritat farem un butlletí, farem un document amb els enllaços per poder accedir tantes vegades vulgueu a les sessions enregistrades. D'acord? Els que no hagin pogut venir perquè podeu fer difusió, doncs aquestes sessions es podran enviar. D'acord? La sessió d'avui, la Carme ens farà una exposició al voltant del tema que ens va proposar i arrel de les preguntes que es vau proposar, serà una explicació al voltant de 20 minuts, mitja hora. Aleshores, la sessió tenim previst que duri una hora, com a molt hora i mitja, depenent si teniu moltes consultes a fer. No volem que sigui tampoc una sessió feixuga, amb la qual al voltant de l'hora, hora i pico podem estar. Si s'allarga, s'allarga i no passa res. La idea és una miqueta perquè tingueu clar els temps i el temps que podem estar connectats. Res, faig una breu explicació del currículum de la Carme, que com abans li he comentat, ens l'ha passat breument i realment la brevetat del seu currículum era prou extens. És una advocada que està especialitzada en dret de família, dret de danys i dret penal. En concret, la seva especialització recent és al voltant de la reclamació de danys i perjudicis i desenvolupament d'aplicacions informàtiques en contra de les asseguradores. El tema de les assegurances és un tema que vam tocar ahir bastant. Com a curiositat, dir-vos que va ser advocada de l'acusació en el cas Bankia durant el procés que va tenir lloc entre 2015 i 2018. I per acabar i per destacar també altres trets, ha estat membre de la Junta Directiva de l'Associació de Dones Juristes i porta col·laborant des de l'any 1995 amb la Federació Internacional de Dones amb Carreres Jurídiques. D'acord? És així realment, oi, Carme? Sí. Doncs, sense més, no vull allargar-me, us dono pas a ella. Quan vulguis, Carme, ja pots començar. D'acord. Doncs moltes gràcies, Emili, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Gràcies, en primer lloc, a UGT Educació, gràcies al Joan Puntí, que és qui em va contactar i amb qui una mica hem treballat fins avui per estar avui aquí. Gràcies a l'Emili també per la presentació i gràcies no només en nom meu, sinó en nom del col·lectiu Ronda, que al cap i a la fi és el despatx al que pertanyo i que en el nostre àmbit, doncs, amb UGT segurament ens hem anat trobant al llarg de tots aquests anys i en aquest sentit us volem agrair que hagueu comptat amb nosaltres per parlar avui d'aquest tema, d'aquesta idea que tenim de parlar del dia a dia als centres docents, amb la idea d'intentar ajudar-vos i que tingueu eines i tingueu conceptes clars per enfrontar-vos en el vostre dia a dia. I en primer lloc el que sí que m'agradaria traslladar-vos és quelcom que és potser alguna cosa més social que no jurídic i és traslladar-vos, com dic, que vosaltres com a professionals, davant del risc que us reclamin o que us passin coses o que tingueu conflictes en el vostre dia a dia, en cap cas ha de ser acceptable per nosaltres com a societat que vosaltres com a docents, com dic, hagueu de prendre una actitud defensiva per la potser creixent sensació que teniu de ser objecte de crítiques, de denúncies, d'estar d'alguna manera en el punt de mira, és a dir, no pot ser que amb la funció social que compliu hagueu de fer la vostra feina en unes condicions d'estar com a la defensiva
en aquestes circumstàncies. I, per tant, us volem traslladar que tota la seguretat i tota la tranquil·litat que com a professionals heu de tenir per aquesta feina essencial que feu com a docents. També dir-vos que en els 25 anys que jo porto a Col·lectiu Ronda, la veritat és que no tinc la sensació d'haver tingut moltes consultes i, evidentment, tampoc molts procediments en què s'hagin vist involucrats docents en relació a alumnes. Evidentment, aquí portem tot tipus de coses, però sí que portem, sobretot, qüestions de vosaltres amb l'administració, amb la vostra empresa empleadora, però per conflictes amb alumnes, evidentment n'he vist, però pocs. Us haig de dir que nosaltres no veiem molta conflictivitat i, si més no, no li donem tampoc molt de camí. És a dir, nosaltres, els advocats i les advocades, estem aquí també per posar seny al que a vegades algunes famílies o en alguns sectors remouen coses. Us asseguro que nosaltres aquí estem per posar seny al que segons en quins moments socials, etc., s'ha remogut en relació a situacions que s'han viscut. Per tant, com dic, intentarem aclarir conceptes, identificar situacions que podrien ser una mica de risc o que us sentiu en risc perquè pugueu o sabeu reaccionar i saber amb què compteu i cap a on pot anar el què. Llavors, a vegades no cal parlar és a dir, no cal fer grans discursos jurídics, ni molt menys, però a vegades la lectura d'un article, d'un precepte sí que serveix per saber exactament el context en el que tenim. I en aquest sentit, si parlem de responsabilitat civil i de responsabilitat penal, podem fer una cosa molt concreta, que és veure el que diu en concret el Codi Civil, quan en el seu article 1902 diu que el que per acció o omissió causa dany a un altre, intervenint culpa o negligència, està obligat a reparar el dany causat. Per tant, aquesta idea de culpa o negligència, si ens anem quedant amb aquestes idees, podrem després veure vosaltres com us heu de comportar amb aquesta idea de culpa o amb aquesta idea de negligència o per evitar-les, evidentment. I el mateix en l'àmbit penal. L'article 10 del Codi Penal diu que són delictes les accions o omissions doloses o imprudents penades per la llei. Per tant, amb aquests conceptes podem començar a apropar-nos a veure vosaltres en quin moment podeu tenir problemes o en quin moment se us pot reclamar alguna cosa per com hagueu actuat. Doncs, evidentment, si heu actuat amb dolo, ara parlarem del que és amb dolo, amb negligència, amb imprudència, amb culpa, és a dir, aquí és quan es podrà començar a haver de rascar què ha passat aquí. Llavors, la culpa que té aquesta vessant civil és aquella que correspon a la persona que no actua amb tota la diligència exigida en aquell moment. No ha volgut causar el dany, però hagués hagut de mostrar una major diligència per evitar-lo. I aquí, idea de diligència. La negligència és aquella situació en què s'actua amb descuit, amb falta de cura, amb no posar tots els mitjans necessaris per evitar un dany, mentre que finalment el dolo és un concepte purament jurídic, que és el que fa referència al delicte, i és quan hi ha voluntat de causar el dany. Una persona actua dolosament quan té coneixement de l'obligació que ha de complir i, malgrat això, evita aquesta obligació amb la intenció de causar el dany. Bé, amb tot això, veiem que tot això està contraposat a la idea de diligència. Aquesta idea de diligència per vosaltres en el vostre dia a dia, en les situacions que us podeu trobar amb alumnes que se us enfronten, inclús enfrontaments verbals, físics, situacions en què heu de reaccionar de conflicte o de perillositat, de risc, diligència. La idea de diligència és allò que a vosaltres us pot, diguéssim, separar d'aquesta por, aquesta sensació que teniu de què em toca fer jo aquí, què em pot passar, si em passa tot això. Doncs mirem d'actuar amb diligència. I la diligència no és res més que una mena de patró de conducta raonable. Fa referència al que la majoria de les persones que no són descuidades i que no són irresponsables, doncs el que farien en un procediment ordinari, quotidià, el que farien en aquelles circumstàncies. És una mena d'estàndard de conducta. És la idea de diligència. D'acord? Bé, passant una mica... Després tornarem amb aquesta idea de diligència en relació als protocols, perquè crec que vosaltres també en el vostre dia a dia la idea de protocol també és una cosa que us pot ser
molt útil. Bé, centrant-nos en la responsabilitat civil, la derivada de culpa o negligència, està prevista específicament la dels docents en el Codi Civil espanyol, en l'article 1903 del Codi Civil, que diu en el seu punt 5è, ho tinc en castellà, las personas o entidades que sean titulares, fixeu-vos, titulares de un centro docente de enseñanza responderán por los daños y perjuicios que causen sus alumnos menores de edad durante los periodos de tiempo en que los mismos se hallen bajo el control o vigilancia del profesorado del centro, desarrollando actividades escolares o extraescolares y complementarias. Y al punt 6 diu, la responsabilidad de que trata este artículo cesará cuando las personas en él mencionadas prueben que emplearon toda la diligencia de un buen padre de familia para prevenir el daño. Per tant, els responsables, com acabem de veure, d'entrada no sereu vosaltres, seran els titulars del centre docent d'ensenyament. Seran ells els responsables, els que respondran, però respondran per un acte vostre, que sou els que esteu en primera línia amb l'alumnat. Ara bé, aquesta responsabilitat, com acabem de llegir, no existirà, cessarà si heu actuat amb la diligència del bon pare de família. Per tant, idea de diligència, aquí és on hem de tenir sempre aquesta llum, com si diguéssim, de la nostra diligència. Bé, com acabeu de veure, no sereu vosaltres els responsables civils d'allò que passi, sinó que seran les persones o titulars dels centres. Això l'any 91 es va canviar, perquè fins a l'any 91 sí que eren els professors, la qual era una situació absolutament perversa, perquè si bé són els titulars dels centres els que tenen els mitjans, els recursos, la capacitat organitzativa, la capacitat decisòria per posar els mitjans perquè les coses vagin bé, resultava que després els responsables, si havia anat alguna cosa malament, eren els professors. Bé, això des de l'any 91 està superat. Però, diguéssim, la base de reclamació seria allò que s'hagi fet sense diligència. Com veieu, a més, els alumnes poden ser causadors del dany o poden ser víctimes del dany. En tot cas, els centres són responsables per aquell dany que fa l'alumne a un altre alumne, a un professor, a un tercer, o aquell dany que rep l'alumne per una situació en què efectivament hagi estat víctima d'un dany. Per tant, també hem de parlar que aquesta responsabilitat pot ser per un fet propi o per un fet aliè, per un fet d'un altre. Bé, fins aquí la bona notícia, perquè després hi ha un matís que no és exactament un gerro d'aigua freda, però crec que sí que ho heu de saber, i és que el Codi Civil també preveu que, diu l'article 1904, diu el que paga el daño causado por sus dependientes puede repetir de estos lo que hubiese satisfecho. És a dir, que malgrat el responsable és el titular del centre, aquest pot, i ara anirem amb aquest pot, repetir vol dir reclamar, és a dir, reclamar-li a l'altre, en aquest cas a l'autor, diguéssim, al causant del dany, el que hagi pagat. I diu expressament al Codi Civil, cuando se trate de centros docentes de enseñanza no superior, sus titulares podrán exigir de los profesores las cantidades satisfechas si hubiesen incurrido en dolo o culpa grave. Us en recordeu quan hem parlat del dolo, de la culpa? És a dir, us podran reclamar per alguna cosa que hagi tingut a veure amb vosaltres si heu actuat amb aquest dolo, recordem que és voler el dany, buscar el dany, o culpa grave, que és no posar en absolut els mitjans perquè aquell dany sigui evitat. Per tant, hi ha una possibilitat que us reclamin, però ha de ser si heu actuat amb dolo o culpa greu. Si heu sigut diligents, no haurà hagut ni dolo ni culpa greu. D'acord? Bé, això que us acabo de dir que us poden reclamar seria en el cas dels centres privats. En el cas dels centres públics, com que és l'administració pública, que diguéssim administra recursos públics, en aquest cas l'administració sí que té obligació de reclamar, de repetir, de reclamar al docent, en aquest cas, que hagi estat causa d'aquest dany, però també si hi ha hagut dolo o culpa greu. És a dir, la diferència és que amb els privats diu que el centre privat pot reclamar
si hi ha hagut dol o culpa greu, i en l'àmbit públic l'administració ha de reclamar si hi ha hagut dol o culpa greu. Evidentment, hi haurà el corresponent expedient administratiu on s'haurà de veure, examinar i provar que hi ha hagut aquest dol o culpa greu per haver d'acabar repetint. Jo, igual que us deia abans que no he vist molts conflictes, tampoc he vist, us podria dir que gairebé mai, que es reclami en el docent pel possible dany que hagi hagut d'assumir a un centre o inclús l'administració, excepte en casos de delictes. D'això us parlaré d'aquí uns minutets. Arribats aquí, acabo ja quasi amb la responsabilitat civil, torno a la idea de la diligència i la connecto amb els protocols. La diligència, com hem dit, és aquí on us heu d'agafar, d'actuar amb diligència per allunyar-vos de la negligència, de la culpa o del dol. I, per tant, és una mena d'estàndard de cura, un estàndard que faci possible diferenciar el que és correcte i el que és incorrecte en una activitat concreta. Una responsabilitat per culpa no es pot imputar a qui ha actuat de forma correcta en l'activitat, en la seva activitat. Llavors, per tenir aquest patró de raonabilitat, per tenir aquesta referència del que és diligent, el que és fantàstic és que hi hagi protocols d'actuació. Això s'entén molt fàcil si pensem en els metges i metgesses. Sí que hi ha moltes reclamacions contra metges, això és diferent, molt diferent de lo vostre. Però la referència principal que un jutge buscarà amb el tema mèdic sempre és el protocol. Per què? Perquè és algo tan tècnic que els metges han de saber, ha d'estar descrit com s'ha d'actuar i sovint ho està, de forma que hi ha protocols que diuen el que s'ha de fer. Si el metge s'ha cenyit al protocol, ha estat diligent i per tant serà difícil que se li pugui vincular amb el corresponent dany. Llavors, en el vostre àmbit em consta que sí que teniu protocols en determinades qüestions. Jo ho vaig preguntar al sindicat i ara us diré 3 o 4 coses, però en tot cas crec que si vosaltres al llarg de la vostra, i aquí el sindicat entenc que té un paper important, si aneu detectant àmbits de risc, àmbits en què passen coses, en què hi ha poca informació o poques referències de com actuar en determinades situacions, crec que és molt desitjable que per part del departament es dictin protocols. Es dictin protocols perquè serà la manera de solucionar 2 coses. Primer, què faig? I segon, com que jo he fet això, a mi no se'm pot, puc tenir força seguretat que no se'm podrà dir que no he estat diligent i, per tant, vincular en una situació d'aquestes. Llavors, del que jo vaig preguntar al sindicat, per exemple, accidents escolars, és a dir, si hi ha un cert protocol de com s'ha d'actuar davant d'un accident i jo ho faig, doncs jo he estat diligent. Llavors, accidents escolars se'm va informar que sí que existeixen protocols i, evidentment, assegurances, que això és fonamental també, però en tot cas hi ha protocols. Si no són prous, això s'ha de treballar, perquè, com us dic, és una mena de flotador o de salvació per vosaltres. També vaig preguntar respecte a l'administració de medicaments, perquè, clar, també és un àmbit que trobo delicat i que hi havia moltes preguntes que fèieu. També se'm va dir que sí, que hi ha protocols respecte a l'administració de medicaments, en concret en el portal de centres. Per tant, aquí també podreu tenir eines per saber per on anar. Després, en temes, evidentment, d'assetjament escolar, de bullying. Doncs, se'm diu que sí, que també hi ha protocols per actuar en casos d'assetjament escolar, que en concret es diu Aquí prou bullying, i també se m'informa que han d'estar recollits els plans de convivència dels centres i que inclús hi ha un aplicatiu. Per tant, tots aquests temes de bullying, que és molt delicat i que realment el vostre dia a dia entenc que ha de ser molt complex quan hi ha una situació d'aquestes a les vostres aules, doncs protocols, tenir-los molt clars i seguir-los. Finalment, també hi ha una qüestió que sovint potser us trobeu i que nosaltres com a advocades a vegades compliquem la vida, que és quan us demanen informes, oi?
moltes vegades en conflictes familiars, en judicis entre pares i mares, etc., doncs a vegades va molt bé tenir una informació del centre escolar o del mestre. Doncs aquí jo me'n recordo fa molts anys que de bona voluntat sovint als centres o directament a vosaltres emetíeu algun informe i tal, i això realment és problemàtic i em consta que ara teniu una mica ja normativitzat que només feu informes dels que us vinguin demanats directament o pel secretari judicial o del jutjat, vaja. És a dir, jo tinc molt clar que jo ja no els demano perquè sé que a mi sempre em dieu que no i és el que heu de fer i ho entenc. Nosaltres ens haurem de buscar les proves per una altra banda. També us haig de dir que a vegades si hi ha hagut casos molt, molt, molt greus, a vegades docents s'han oferit i han acabat venint a procediments judicials en què realment l'interès del menor era tal i la situació era tal que heu tingut, diguéssim, l'alçada moral d'alguna manera de venir a fer un cop de mà. En aquest sentit, també aquestes coses s'han de reconèixer. Bé, doncs, dit això, jo tenia aquí preparat una pila d'exemples i de situacions en què pot haver diligència o no, però la idea general és que el que sí, és a dir, no se us podrà imputar mai alguna que hagi sigut absolutament imprevisible. Una situació en què, amb absència de perillositat de la situació concreta o del nano concret i tal, de sobte, de forma imprevisible, passi alguna cosa. No ens hem de tornar bojos, també us asseguro que els jutges normalment no es tornen bojos a l'hora de reconstruir, si aquí hauries d'haver, és a dir, en el joc ordinari en els patis, a la situació ordinària a les aules, poden passar coses imprevistes, sorpresives. Jo a vegades he llegit sentències en què es diu no es pot demanar als docents que siguin una mena de policia i estiguin al costat de cada alumne i quants ulls i braços heu de tenir per preveure absolutament tot. Diferent és que hi hagi un alumne amb unes característiques X que fan que allà hi hagi d'haver una especial cura o s'estigui realitzant una activitat tipus tècnica, tecnològica, laboratoris. Per exemple, hi ha sentències en temes d'FP, que hi ha maquinària, etc. Aquí sí que hi ha una especial obligació de diligència deguda, etc. Però, com us dic, és a dir, no es pot derivar, és a dir, no sou garants de tot el que passa ni se us pot demanar més enllà de la situació concreta que estigueu vivint i la capacitat que tingueu de reaccionar. A vegades no es pot vigilar tot i no necessàriament s'apreciarà una negligència en la vigilància per part vostra per preveure, una empenta en un pati, en una situació normal, que no està havent-hi cap conflicte. No pot ser. No pot ser i, per tant, en aquest sentit, com us deia, mirar de tranquil·litzar. Un altre àmbit, ja passo a la següent bloc i de seguida acabo, seria la responsabilitat penal. La responsabilitat penal, aquí vosaltres us podeu trobar que podeu ser autors d'un delicte o podeu ser víctimes d'un delicte. En aquest sentit, heu plantejat dubtes en els dos àmbits. Com a autors de delictes, plantegeu sobretot dubtes quan us trobeu que heu d'intervenir en una baralla o heu de contenir algú o hi ha un enfrontament que a vegades es passa amb una família que ve i llavors et trobes allà amb un conflicte. Llavors, com a autors de delictes, com us deia abans, el dolo és allò que tu voluntàriament saps quina és la norma i voluntàriament la incompleixes. La imprudència o la negligència és quan ja no és voler, però pràcticament no poses els mitjans per evitar-ho. Jo, a nivell penal, també us vull traslladar que el dret penal i la jurisdicció penal és l'última solució de la societat. Hi ha un principi que és la intervenció penal mínima. No qualsevol denúncia que es posa en una comissaria prospera i arriba a un jutjat. I ni això, no tot el que arriba a un jutjat prospera i s'investiga i no tot el que s'investiga arriba a judici. Per tant, d'alguna manera, un procediment penal és una carrera d'obstacles des de la denúncia fins al final.
com us dic, no es veu sovint que docents siguin autors de delictes en aquesta línia que tenim una mica d'aquesta por de què passa si haig de contenir o si resulta que haig d'agafar i ja acabo causant una lesió, etc. Vau plantejar una cosa molt concreta, que sí que em sembla delicada, que és que hi ha una pregunta que deia què has de fer en el cas que t'enteris que un company o companya es comporta indegudament amb un alumne. Indegudament, és una pregunta que pot ser una cosa molt petita o pot ser una cosa molt greu. Aquest comportar-se indegudament el podem llegir de moltes maneres. En tot cas, heu de saber que la integritat moral dels alumnes no només es pot lesionar directament, sinó que en el cas dels funcionaris, clarament, quan faltant els deures del teu càrrec com a funcionari permets que altres persones lesionin aquesta integritat moral, doncs també pots estar cometent aquest delicte. Per tant, davant d'aquesta pregunta de si algú es comporta malament, doncs que sapigueu que d'alguna manera, si no feu res, faltant els vostres deures, doncs també podria haver problemes per aquí. A part de que si són fets molt greus, ja més enllà de la vostra situació com a funcionaris o com a docents, que d'alguna manera sou una garantia pels menors, la vostra presència pot ser en certes circumstàncies una garantia pels menors, doncs com a ciutadans en general tenim l'obligació de denunciar els delictes. Bé, això en quant que pugueu ser autors de delictes i de quins delictes, però sobretot els que tenen a veure pel que plantegeu això amb la integritat moral o amb la integritat física d'alumnes, de famílies, que a vegades entenc que us heu trobat en situacions físiques. Ja em faig el càrrec perquè em consta. Doncs vaja, ja us dic, és excepcional, però podrien ser aquest tipus de delictes. Com actuar? Doncs amb diligència també. Consells pràctics que us podem donar? Podeu gravar converses, perquè a vegades també una de les preguntes que fèieu era clar, el físic potser no es dona molt sovint, però que t'insultin, que atemptin contra el teu honor, que t'amenacin, que et coaccionin. Això, dieu, en les preguntes que heu traslladat, que us passa. Doncs bé, vosaltres podeu gravar una conversa de la qual formeu part. Aquesta gravació és legítima, no és il·legítima. El que no podem gravar és el que estan parlant aquells d'allà. Però allà on jo intervinc ho puc gravar i això és una prova vàlida després amb un judici. Per exemple, aquesta seria una idea. Jo entenc que no és agradable, però estic aquí per donar alguna idea i alguna eina. També, si preveieu situacions complexes amb famílies, amb alumnes, amb persones, doncs mirar sempre de tenir testimonis i de poder provar que els vostres actes han estat correctes i proporcionats. Com a víctimes de delictes, evidentment, una mica el mateix que acabem de dir, podeu ser víctimes d'aquest mateix tipus de delicte. Aquí sabreu també que com a víctimes teniu especial protecció qui sou directors i directores de centres públics i no només directors i directores, sinó també els que sou funcionaris, perquè la llei d'educació protegeix o dona categoria d'autoritat pública al director o directora del centre i, per tant, li dona presumpció de veracitat, tant en els informes com en el fet que s'ha cenyit a les actuacions. Per tant, la figura del director en un judici, si bé com a testimoni, si bé com a denunciant, té aquesta presumpció de veracitat i s'entén que és autoritat pública, i en el Codi Penal, a l'article 550, expressament es recull quan sou com a funcionaris docents víctimes de delictes. En concret, el delicte d'atemptat castiga els que agredeixen amb intimidació greu o violència o els que oposen resistència greu a l'autoritat, als seus agents o funcionaris públics. Per tant, aquí
y expresamente digo, en todo caso se consideran actos de atentado los cometidos contra los funcionarios docentes o sanitarios que se hallen en el ejercicio de las funciones propias de su cargo o con ocasión de ellas, amb la qual cosa aquí teniu els funcionaris aquesta especial protecció. I en aquest sentit també hi ha algunes sentències. Els privats i els privats, siguin concertats o no, no es preveu aquesta especial protecció ni per directors ni per professorat. En tot cas, esteu protegits com la resta de ciutadans i podeu ser víctimes d'aquests mateixos delictes. El que passa que, com dic, no tenia aquest caràcter de funcionari, la pena no és aquesta, és la d'un altre delicte. Llavors, jo aquí, Emili, jo ara ja tinc aquí una llista, tinc un parell de comentaris de coses concretes que es venen de les preguntes fetes. Si vols les explico, són 3 coses. Tu mateixa. Anava a dir-te, anava a fer algun comentari sobre el que havies comentat, alguna cosa, però si són 3 qüestions i no és llarga, doncs acaba-les i llavors ja començaré jo, si vols. Perfecte. Mira, doncs coses que heu preguntat i per tant entenc que us preocupen. Dieu, protecció davant d'agressions verbals o físiques dels pares. Doncs el que he explicat, és a dir, quins delictes serien, l'especial protecció del professorat que teniu, el fet de poder-ho gravar, la importància de poder tenir testimonis. Això seria respecte a aquesta qüestió. Després, una altra pregunta era quina és la conseqüència legal de defensar-se en cas d'agressió de l'alumnat? Quina conseqüència pot tenir una lesió d'un alumne en cas d'haver de fer-li una contenció física quan vol agredir a una altra persona? És a dir, aquí estem parlant d'agressions, ja de lo físic. Doncs aquí, clar, si parlem de defensar-nos, la idea de la legítima defensa sempre té certes exigències, que és que el meu acte sigui proporcional a el que m'estan fent, jo reacciono de forma proporcionada i sigui necessari per aquella defensa. I després hi haurà una qüestió també fonamental de prova, és a dir, de jo poder provar que efectivament el que jo he fet ha estat proporcional i ha estat necessari per provar persones, gravacions, etc. Llavors, aquí pregunteu això, les agressions verbals, les coaccions, les amenaces per part de famílies o també dèieu per part d'altres docents, com s'hauria d'actuar? Doncs aquí el que us haig de dir és això, que es pot gravar. Llavors, una última qüestió que plantegeu també, que em sembla ja molt més delicada i que entenc que pot ser tractada en un altre moment, si cal, hi ha una pregunta molt concreta que deia què pots fer en cas que un alumne s'inventi que l'has agredit o insultat o que el menysprees o que has abusat sexualment d'ell o ella i no sigui cert. Clar, en el tema d'abús sexual aquí ja estem parlant de fets molt greus. Aquí realment si hi ha una denúncia seguirà un procés intern vostre, però en tot cas si això prospera acabarà amb un procediment penal on s'hauran d'analitzar les proves. S'hauran d'analitzar les proves. Per tant, que s'ho inventi o no, al final pensem que en un jutjat, si no hi ha prova, no hi ha res. I que la presumpció d'innocència ha de ser destruïda per una prova que a més sigui contundent i que sonarà a pel·lícula, però si hi ha dubtes, el jutge ha d'absoldre. Per tant, la protecció en aquest sentit es té. Això no obsta a que realment a ningú li agrada que veure's involucrat en un procediment judicial amb tot el que això suposa. I després una cosa que pregunteu també sovint és que si passa un fet d'aquest tipus, em porten a judici, es celebra el judici i m'absolen. Llavors, moltes vegades la gent pregunta, no només vosaltres, puc reclamar per denúncia falsa? A veure, una absolució no vol dir que hi hagi hagut una denúncia falsa. Una absolució vol dir que s'ha valorat aquella prova, que s'ha valorat també la norma a la qual s'ha d'encabir aquella prova i que s'ha considerat que no hi ha prova per aplicar aquella norma. No és el mateix que dir que aquella denúncia ha estat falsa. Normalment, quan hi ha una denúncia falsa, la pròpia sentència ho sol recollir, perquè
canta, com si diguéssim, es posa de relleu. I en aquest cas, si la sentència ho recull, doncs llavors sí que, clar, llavors sí que tens fàcil per anar per aquí. Però, bueno, ja us dic, no és el mateix una cosa que una altra. Llavors, jo tenia aquí una mica també el tema de la responsabilitat patrimonial de l'administració, però entenc que no cal perquè és una mica el mateix que ja ho he tocat una mica més amunt i no... Podem parlar si hi ha alguna pregunta, si voleu us ho explico. Gràcies, Carme. Realment... Gràcies. Pensa que realment de les preguntes que tenia preparades me s'acabes de contestar algunes ara mateix. Sí que és veritat que voldria comentar-te el tema de, clar, davant d'una denúncia falsa, que això que acabes de comentar, el professor surt absolt perquè moltes vegades és molt complicat demostrar res, però sí que és veritat que el professor queda tocat, la seva imatge queda tocada a l'escola, davant dels pares i davant de la comunitat, perquè al final tot se sap, no? Sí, potser té dret a reclamar danys i perjudicis. Dret suposo que ho té. Passa que des del teu punt de vista com a letrada, a veure si aconselles això realment, què pots obtenir en aquest cas. A veure, jo crec que dependrà molt de què digui la sentència. És a dir, una sentència pot dir que no hi ha hagut proves i es queda aquí, o pot fer pronunciaments que vinguin a sustentar la temeritat de la denúncia. Evidentment, si parla de denúncia falsa ja ho tenim, però a vegades les sentències amb obiter dicta, entre línies, deixen caure alguna cosa que ens pot ajudar a dir que hi ha hagut una temeritat o que hi ha hagut una mala fe i, per tant, obrir-nos la porta d'alguna manera a reclamar danys i perjudicis. Hi ha un procediment concret per reclamar pel teu dret a l'honor. Un procediment concret, una llei orgànica, que preveu quan s'ha vulnerat, s'ha atacat el dret a l'honor o la intimitat d'una persona, anar per aquí perquè és un dret fonamental. És un dret fonamental. Per tant, no dic que no, però necessitaríem una mica d'ajuda d'alguna manera de la sentència. I com sempre, i això segurament ho diré més vegades, s'hauria d'estar al cas concret. Sí, és el que passa que moltes vegades, sobretot en centres privats, és que no s'arriba mai a judici perquè normalment la persona suposadament afectada no té cap mena de prova real o fidedigna que es pugui portar a terme. Passa que la mateixa escola, per evitar problemes, intenta d'alguna manera desfer-se'n del docent. I aleshores, indirectament, senzillament se li fa un acomiadament i és recent, perquè m'ha passat aquest curs. O sigui, ho hem vist aquest curs en un cas, d'acord? Hi ha altres casos que em sonen. S'intenta apagar d'alguna manera davant de la comunitat d'aquella escola que aquesta persona surti fora. Surti fora de l'escola, se l'acomiada amb un improcedent, acaba amb una quantitat de diners, però clar, en aquest punt, i de fet els professors acaben estant bastant tocats i signen qualsevol cosa. Aleshores, demanar danys i perjudicis a l'escola per això... Clar, l'escola t'acomiada i et paga l'improcedent. Per tant, ja t'està reconeixent que no té raó, però ja t'està donant tot el que t'ha de donar. Diferent és que segons quins fets se t'hagin imputat per part de la família, si és una família, i la publicitat que se li hagi donat o l'abast que se li hagi donat a això, el recorregut que se li hagi donat a això, doncs sí que es pugui reclamar pel dret a l'honor, és a dir, per haver-te vist el teu honor, la teva honorabilitat, la teva integritat posada en qüestió. Però... Sí, el que passa és que normalment quan acomiaden aquest professor o professora és mentida. O sigui, s'inventen qualsevol excusa amb un disciplinari, m'entens? O sigui, ha fet qualsevol altra cosa i de cop i volta diu, ostres, què m'esteu fent? No, és això. S'inventa una història no relacionada directament amb la denúncia falsa. Llavors, és molt difícil de lligar tot plegat. Aquesta indefensió la tenim i estem supeditats a la voluntat o la mala fe d'algun alumne o d'algun pare. O sigui, és que estem bastant lligats amb això. Aquest és el problema. Però jo crec que es poden buscar les fórmules i del sindicat ho estem animant,
animar perquè la gent lluiti pels seus drets també. Clar, no, és que em sembla molt injust. Clar, si els fets que porten a que algú sigui acomiadat realment se li ha donat molt recorregut públicament i a més acaba. Per tant, són dos perjudicis, no? El del teu honor i a més que malgrat t'indemnitzin l'acomiadament, en realitat aquell acomiadament no tocava, seria nul, etc. Són coses que segurament s'han de plantejar perquè acaba sent un perjudici enorme per a aquella persona, que a més segur que a més acaba, m'imagino, amb un patiment personal, inclús psicològic, m'imagino inclús baixes, no? És a dir... T'ho puc dir tranquil·lament que jo he tractat 2 casos destrossats, gent destrossades. Inclús han abandonat la població, o sigui, han marxat del lloc on són i han trencat la vida, i poden tenir, aviam, és que s'ha quedat sempre en tel de dubte de com està la seva situació, si realment ha fet o no ha fet. Queda tacat per vida. Mira, jo de l'exposició que has fet, clar, és que tenia moltes preguntes però que ja has parlat. Sí m'agradaria destacar i refrescar del que has dit, perquè a vegades, si recordem les coses 2 vegades, encara va molt millor, no? Amb la idea de donar una mica de tranquil·litat al docent o la persona encarregada d'estar en cura de nens, perquè tu el que has comentat és, i corregeix-me si no tinc raó, que d'entrada, davant d'un accident sense negligència, que nosaltres tinguem usuaris, en usuaris em estic referint a nens o a alumnes de diferents edats que tinguem davant la nostra cura en aquell moment, ja sigui a l'aula, ja sigui al pati, ja sigui on sigui. Si hi ha un accident on nosaltres estem vigilant aquella àrea i i no hem actuat de forma negligent perquè senzillament estem vigilant, o sigui, si hi ha algun tipus de responsabilitat civil posterior per un accident o que sigui reclamable, aleshores qui és responsable directe és la titularitat del centre. Sí. I no ens aniran a buscar nosaltres com a docents en cap moment, o el que has comentat és que el jutge desestimarà el tema pel tema de que un accident no és previsible. Per experiència teva saps que no arriba mai al professor, en aquest cas. Analitzarà, és a dir, el que diu la norma és això, que qui respon són els titulars dels centres. El que passa que el que analitzarà el jutge és què ha fet aquell mestre, però el mestre no respondrà de la seva butxaca. Això només passarà si un cop es resposa al centre o l'administració pública i s'ha vist que el docent ha actuat amb dolo que vol dir, o negligència, i això es farà un altre procediment per veure si hi ha hagut aquest dolo o aquesta negligència. Només en aquest cas podran anar contra la persona particular. Però la idea de diligència que us intentava traslladar és aquesta idea i jo tenia més jurisprudència en aquest sentit, és a dir, no es pot demanar en una situació ordinària un pilotasso, d'entrada, per se, no ha de ser culpa del mestre que estava vigilant, excepte que, per exemple, sentències que sí que he vist, es posen a jugar els adolescents amb els petits i es posen a jugar a futbol. Uns molt grans amb uns molt petits. Això sí que pot ser una situació de risc, per exemple. Doncs aquí sí que potser ha d'haver una major vigilància, una major presència o aturar aquella activitat. És a dir, quan hi hagi una situació que allà sí que veus que hi ha un risc i no actues, això ja no és diligent. Però insisteixo, en una situació a classe, en una situació normal de classe, sense nens que tinguin situacions especials o sense estar fent a classe cap activitat de risc amb aparells, amb objectes, amb el que sigui. Doncs que voli un boli i faci mal, és que no podem estar al fons de la classe aturant un braç que llença un boli. Hi havia sentències que trobava que deien això, és a dir, no podem pretendre que hi hagi el docent estigui al costat de cada un dels nanos. Llavors, sí que és una mica valorar això, si aquella situació que estem vivint és ordinària o hi ha algun element que m'hagi de fer estar més alerta. Nano, activitat, evidentment, sortides, que ja en veu parlar ahir, pati, gimnàs. Per exemple, hi havia una altra sentència en què hi havia un gimnàs amb aparells amuntegats en una zona i es deixava nois en el gimnàs, no estaven a classe de gimnàs, se'ls deixava sols
i se n'anaven i començaven a agafar les coses de gimnàsia, els hi queia alguna cosa, un aparell d'aquells, un Plinton, allò, suposo, m'imagino, quan jo era a l'escola, plas, li queia sobre un. Clar, estaven sols i en aquell lloc hi havia elements perillosos, hi havia elements que podien tenir risc. En aquests casos sí, però una situació ordinària d'aula o de pati normal, en principi, la idea que jo veig a la jurisprudència és aquesta. Vale. Una de les preguntes, i vull preguntar-te una altra cosa després, però hi ha una pregunta que s'ha relacionat també amb els canvis de classe. Quan una persona, un docent canvia de classe, sobretot a secundària, que hi ha molt de trànsit cada hora, ara ve el d'història, ara ve el de matemàtiques, però hi ha un canvi. En aquesta transició, moltes vegades queden els alumnes sols a l'aula. D'acord? Sí que hi ha una norma que no pots marxar de l'aula fins que arribi l'altre professor o professora. D'acord? Hi ha una norma que ho diu? Hi ha una norma que ho diu? Les normes pròpies del centre, exactament. Ara m'has enganxat perquè no sé exactament si surt amb una de les normes. El que passa és que la lògica diu això. El que passa és que moltes vegades un professor que arriba ve d'una altra aula. I en aquest trànsit passen 2 o 3 minuts, depèn si està a la mateixa escala de l'edifici, si està a la mateixa àrea de l'edifici, potser triga 5 minuts o pot trigar 2 minuts o està tenint una consulta d'un alumne i l'altre marxa. Si en aquests 5 minuts hi ha això es pot preveure per part del professorat o és responsabilitat de l'escola si passa qualsevol? Suposo que és responsabilitat de l'escola. Sempre és responsabilitat de l'escola. És a dir, aquí és una situació una mica relliscosa, no? Perquè si en teoria no poden estar sols, doncs no se'ls ha de deixar sols. Però llavors anem a la idea aquella perversa que jo deia al principi, és a dir, si jo no puc estar a 2 llocs a la vegada, hauria de ser el centre que posi d'alguna manera els mitjans perquè això no passi. És a dir, el que no pot ser és que qui té la responsabilitat i la capacitat organitzativa no posi els mitjans i al final resulta que tingués jo la culpa. No, és a dir, si no hi ha més remei, el que passa que aquest seria una situació d'aquestes en què sí que em puc imaginar allà un jutge fent equilibris de, bueno, però on es va sortir, quan tocava, quan no tocava, on havia d'anar, es va entretenir. Aquest és un supòsit que el veig una miqueta més de risc. Jo en aquests casos, si tu suposo que m'avalaràs, és el tema de dir que els comitès d'empresa dels centres o els equips de docents facin una reunió amb la titularitat o amb direcció del centre i que els facin un protocol ben clar de com s'ha d'actuar en aquestes situacions. O sigui, que quedi per escrit aquesta actuació, que admetin que hi hagi un marge de temps de 2 minuts per entre classe i classe. Si no, bueno, és un problema. És un problema perquè no està lligat al lloc i no s'aguanta mai. Això és un tema que s'hauria de treballar des del punt de vista del grup de treballadors, que representen a tots. Jo crec que és... I no és burocràcia. No és burocràcia. Hi ha gent que els protocols a vosaltres, com els metges, us serveixen per dir, bueno, a mi el meu protocol del meu centre em diu que haig de fer això, jo he fet això. Els protocols han de ser complibles, és a dir, que es puguin complir, és a dir, el que no es poden fer un protocol que realment després vosaltres en el vostre dia a dia, en la vostra quotidianitat, no el pugueu executar. Però protocol vol dir diligència, i diligència vol dir que jo ho he fet tot bé. Ok. Una cosa que també has comentat, i també vull que es refresqui, és el tema de les gravacions. Nosaltres podem gravar dins l'aula a un alumne que ens insulti, per exemple? O podem gravar a un pare que a la porta de l'escola ens estigui increpant d'alguna manera? Tenim el dret de fer-ho? Si s'està dirigint a vosaltres, és a dir, si és una conversa entre vosaltres, això és legítim. Això està claríssim, el Tribunal Constitucional ho té declarat. El Tribunal Constitucional fa un símil, que és una mica raro, però que si ho diuen ells haurà de ser així, que és com d'alguna manera, com si tinguessis algú al costat que ho està veient i que et fa de testimoni. Doncs, en comptes de tenir algú al costat, el que tens és un dispositiu que t'ho grava. Però ha de ser això, és a dir, una conversa entre dues persones. Si resulta que aquesta conversa, com tu dius, és un pare que està allà baix i m'està increpant, però m'ho està dient a mi, si s'està dirigint a mi, és legítim i és una prova vàlida. És una prova vàlida.
sense avisar. O sigui, moltes vegades pots tenir el mòbil davant i la persona que està increpant ho està veient, però te la pots amagar a la butxaca i això també és vàlid i legítim? Ho és. Ok. Bueno, és bo saber-ho perquè també les consultes van per aquí moltes vegades. I el fet, bueno, i això també va lligat una miqueta que, clar, si a mi un alumne m'increpa o m'insulta a l'aula, jo tinc el dret de treure el mòbil a l'escola? El dret de treure el mòbil, perquè ho teniu limitat d'alguna manera? Hi ha centres on està limitat l'ús del mòbil i no volen que els mateixos alumnes no portin el mòbil a l'escola. Per què? Perquè hi ha robatoris, perquè es perden i és una responsabilitat. Però vosaltres també, és a dir, una prohibició en aquest sentit de no poder... Jo diria que ho podeu. O sigui, si és amb l'objectiu de gravar una conversa o un insult, o un fet gairebé delictiu, encara que sigui un menor, per això està la llei penal del menor, doncs podríeu fer-ho. Bueno, doncs jo crec que és bastant important perquè és una eina de defensa nostra que tenim, perquè moltes vegades depenem d'això, depenem que es pugui provar d'alguna manera. O sigui, si tenim clar, i per això deixem clar, i per això vull refrescar-ho amb el comentari, que m'ha sorprès perquè és que pensava que no es podia fer. Jo particularment no ho pensava i, ostres, queda molt clar que a l'aula, fora de l'escola, o si algú t'increpa directament, ja sigui alumne, ja sigui pare, ja sigui un altre professor, tens el dret de gravar la conversa o d'una forma directa o inclús tenir-la a la butxaca ficat. Més coses, més preguntes ja. En tot cas, algunes ja les has comentat, però també voldria refrescar-les, perquè sobretot el que la gent demana més és quan ataquen el professor d'alguna manera, ja sigui amb agressions directes, físiques, com sigui amb calúmnies, ja sigui amb denúncies falses, que un alumne gravi, per exemple. Però abans de passar a aquestes preguntes, perquè hi ha diferents graus, ha arribat una que també és curiosa. És el tema, que a vegades passa i sí que ens arriba a nosaltres com a consulta. Nosaltres podem acompanyar un alumne amb el cotxe particular nostre? Si, per exemple, en dues situacions. Una, mira, que aquesta persona ha arribat tard per anar a la piscina i jo surto més tard i jo acompanyo aquest alumne o alumna a la piscina perquè no es perdi la sessió de piscina, per exemple. No és un cas greu. I una altra situació que se't planteja és en el cas que hi hagi un accident que s'hagi trencat una cama, per exemple. En lloc d'esperar a l'ambulància, doncs el portem nosaltres directament. Estem fent bé? O d'alguna manera s'ha de derivar amb una altra responsabilitat a una altra entitat? A veure, jo, en quant a l'accident, si és necessari i urgent i és millor per l'atenció urgent de l'alumne, portar-lo amb el teu cotxe perquè l'ambulància està trigant, perquè no arriba, etc., jo crec que estaria justificat. Clar, és a dir, sempre davant d'un accident el que s'ha de fer és el necessari, el que sigui millor per aquella situació. Ara, si l'ambulància se l'ha cridat, no hi ha una urgència de vida o mort, l'ambulància vindrà amb uns mitjans millors, amb professionals, millor esperar-la. Però també pot passar que sigui la situació tan greu que no es pugui esperar, llavors estaria justificat això. És el mateix que agafar un taxi, d'alguna manera, és la urgència, la gravetat. El de l'extraescolar, clar, entenc que suposo que es pregunta per si passa alguna cosa, per si passa alguna cosa en el sentit de dos idees que m'acudeixen. Alguna sospita d'alguna cosa estranya o que hi hagi un accident mentre vaig cap a l'extraescolar de natació. No, potser amb la idea que no tenim autorització dels pares. Que d'alguna manera, ostres, que ha marxat l'autobús que va a la piscina, ja no dic extraescolar, sinó dins l'horari escolar, que a vegades ja a l'hora d'educació física està programada en aquell trimestre anar a la piscina. Doncs mira, ha marxat l'autobús i aquesta persona, per exemple, estava a una altra classe i s'ha tingut de retrasar per algun motiu i, ostres, que no m'ha arribat a l'autobús i casualment llavors que algun professor amb bona voluntat, entre cometes, que la tenen, que el porti amb el seu cotxe particular perquè en aquell moment sortia i la pot acompanyar o pot acompanyar-lo. Llavors, clar, si hi ha un accident i no té autorització dels pares, i vull tenir autorització,
o sigui, i no telefònica, m'entens? O sigui, per escrit. És legítim que un pare autoritzi per escrit que el seu fill vagi amb el cotxe particular d'un professor en aquestes circumstàncies, o com una norma? Si el pare o la mare autoritza expressament aquell transport en concret, després seria absurd que reclamés, més quan és per portar-lo a una extraescolar que era necessària, etc. El tema de si no hi ha autorització, és una pena que hagueu d'estar fent aquests equilibris, no? Perquè el natural, és a dir, si no tinguéssim tantes normes i tants lius, el natural seria dir, mira, l'acompanyo i ja està, però com que passen coses, i ja fa molts anys que passen coses, doncs entenc que sempre teniu aquestes precaucions. Jo, si no hi ha autorització, crec que li passaria al pilot al director i que cridi un taxi. Però és a dir, si havia d'anar amb un transport escolar i el transport escolar ja no hi és, doncs un altre transport semipúblic, el taxi. El vehicle particular, si es pot evitar i no és absolutament necessari, perquè si hi ha un accident, no sé, no hauria de ser així, però si a mi m'ho pregunteu, jo diria, seria vigilant i no prendria la decisió jo com a docent pel meu compte. Direcció, pares, perquè és preciós que tingueu la bona voluntat i és que ha de ser així, però és veritat que a vegades després poden passar coses, perquè us asseguro que la realitat supera la ficció. Sí, no, claríssim. Un altre tema, també es pregunten. Potser em deixo pel final tot el tema d'agressions, que t'ho he comentat abans. El tema de grups de WhatsApp. O sigui, que la mateixa escola utilitzi grups de WhatsApp per posar-se en comunicació amb els professors i professores. Si l'organitza l'empresa, estem obligats a tenir el mòbil o que ens donin un mòbil, perquè no tothom té l'obligació. Jo entenc que un grup de WhatsApp no tenim l'obligació d'estar-hi si no ens donen un mòbil, en aquest aspecte. No sé si m'entens. O sigui, que la mateixa direcció fomenti un grup de WhatsApp suposant que tothom té mòbil o tothom té l'aplicació de WhatsApp. I prescindeix d'un correu corporatiu que s'entén que és el que està actualment i funciona. Podem nosaltres marxar d'allà argumentant-ho clarament. No queda malament, escolta, marxo per aquest motiu. Jo crec que un grup de WhatsApp no és la manera d'organitzar una feina professional, i més amb un dispositiu que és privat, i més quan això pot arribar en horaris o temps de descans. Correcte. No és per això, o sigui, més que tot és refrescar aquests temes perquè a vegades les consultes ens arriben i va per aquí el tema, i les preguntes han arribat i va per aquí, o sigui, és per donar seguretat a la gent i que, escolta'm, si tu no em dones un mòbil, jo puc sortir d'aquest grup de WhatsApp. No tinc per què utilitzar un estri privat perquè a tota hora tothom comenti tot això. I el cap de setmana i tot això. El dret al descans tampoc existeix. A vegades és així. He comentat aquests aspectes que em semblaven obvis, però volia refrescar-los perquè la gent estigui present. Sí. I després passo una mica a les agressions i les consultes van per aquí i gairebé, mira, portem una horeta, anirem per aquí. Tornem a parlar una miqueta del mateix. Quan les agressions Què ha de fer un professor quan és agredit físicament per un alumne o per un pare en el recinte de l'escola? O inclús a fora, o sigui, al pati ja quan s'entreguen els nanos és agredit d'alguna manera. Què es pot fer en aquests casos? Jo, com a advocada, el que us haig de dir és que això pot ser delicte, encara que sigui un delicte lleu, i que, per tant, aquí l'eina legal que existeix és la denúncia. Dins l'escola, a un alumne, jo puc denunciar, un adult pot denunciar a un menor dins l'escola? Si ha comès un delicte, sí. M'ha donat una patada davant dels alumnes. Una patada és una agressió. Sí. Llavors, serà el jutge el que valorarà si és prou greu per ser un delicte lleu, etc. Però, és a dir, per poder
legalment podeu fer això. Una altra cosa és la vostra decisió personal, d'oportunitat, tenint en compte aquell alumne, tenint en compte la situació, és a dir, l'oportunitat que vosaltres li veieu allò. Per tant, la resposta legal és que es pot posar una denúncia. Ara, aquesta denúncia quin recorregut tindrà i com pot acabar i plantegem-nos si és satisfactòria per vosaltres. Primer, com a qüestió pràctica, si hi ha una agressió, s'haurà de provar l'agressió. I l'ABC, diguéssim, de provar una agressió és un parte mèdic. Per tant, si patim una agressió, ràpidament hem d'anar a un centre mèdic perquè ens facin un parte, a part de curar-nos, però perquè ens facin un parte on es recullin les lesions que se m'han produït, sigui un hematoma, sigui una rascada, sigui una ferida, el que sigui. Fer-se fotos. A mi no m'agrada ser tan pel·liculera, però si vosaltres decidiu denunciar, parte mèdic, i si són unes lesions, allò que es veuen, que pot ajudar a fer-se la idea del que ha passat, fer-se fotos, doncs fer-se fotos. I després anar a denunciar, anar a Mossos, a denunciar el fet. I anar a denunciar, doncs, explicar el relat de fets amb la major precisió possible i amb el major número de detalls possibles, i si hi ha hagut testimonis, doncs també fer referència als testimonis, evidentment aportar el parte, etc. Llavors, per exemple, amb pares, que és el que jo més m'he trobat, no? Perdona, una pregunta. Els testimonis poden ser els mateixos alumnes? Si són menors... Poden declarar? Sí. Hauran de venir acompanyats dels seus pares en el judici, però poden declarar. Passa que han de tenir una certa maduresa, a partir dels 14 anys o així, és a dir, menors molt menors. També la manera de prendre... Entenc una patada, no, però sí que va haver-hi una consulta ahir, per exemple, que parlava d'una ganivetada d'un alumne. Entenc que un alumne de 12 anys complicat, però amb 14 anys potser és més factible que un alumne porti un ganivet i te'l clavi, si aquest conflicte existeix realment. Llavors, potser amb 14 anys és una edat límit per tenir prou maduresa com per declarar. No estaríem parlant d'una persona, estaríem parlant de tota la classe. O potser es fa amb una dependència aïllada del centre. Clar, és que depèn dels testimonis que hi hagi en aquell moment. M'estàs dient que un alumne podria fer de testimoni acompanyat dels seus pares, si és menor, en cas que tingui un cert grau de maduresa. Estem parlant de 14 anys? Menys, no? Depèn de la maduresa. Hi ha nenes que menys també són madurs. Vale. Sí. Vale. Home, una ganivetada, jo crec que això no es pot deixar passar i ha d'anar a un jutjat. I en menors anirà al jutjat de menors, fiscalia, etc. Jo m'he trobat més, per la meva experiència, quan són de majors, pares, mares, agressions, insults, etc. Doncs, on anirà a parar aquesta denúncia? Ens fan el parte i posem la denúncia. On anirà a parar? Doncs, si les lesions han sigut lleus, serà un judici per delicte lleu. Si les lesions han necessitat una curació més llarga, no només una primera assistència d'urgències o inclús uns punts que cauen, sinó un tractament mèdic, doncs anirà per delicte, s'instruiran unes diligències prèvies i es celebrarà un judici. Aquesta segona part, quan els fets són més greus i les lesions són greus, diguéssim, és un procediment judicial que pot ser bastant llarg, sobretot si és fora de Barcelona, podem parlar d'algun any, així de lamentable, però és així, entre que s'instrueix i es celebra judici, depèn de la instrucció que s'hagi de fer, podria passar. I això, com que és greu, ha de tenir el seu camí i s'han de posar mitjans. El delicte lleu, que és allò menor, aquella patada sense ferida, que no causa una lesió que necessiti una assistència facultativa més enllà d'una primera, acabarà amb un delicte lleu, amb un judici per delicte lleu, que són els antics judicis de faltes. Potser us sonen els antics judicis de faltes. Això és que directament et citen per celebrar el judici amb el jutjat d'instrucció. Llavors, aquí és important tenir prova, més enllà del parte. Perquè si vas a un judici de delicte lleu pot ser molt frustrant, perquè si vas amb poca prova o sense prova i el teu testimoni, doncs el jutge té dubtes perquè el de l'altre també planteja contradiccions o no li queda prou clar i no tens més proves, pot haver una absolució.
perquè, com us he dit abans, el dret penal, en principi, ha de ser l'última solució de la societat, intervé només mínimament, etc., amb la qual cosa o està molt clar que tenim proves que destrueixen la presumpció d'innocència o ens podem trobar amb una absolució. I és molt frustrant, ja prou frustrant és que us passi un fet d'aquests com per sobre denunciar, anar a judici i que a sobre hi hagi una absolució. Per tant, quan passi una cosa d'aquestes, sí que els companys, els alumnes, el propi centre, doncs que hi hagi el màxim de prova per acompanyar tot això. Ok. Mira, ja no hi ha més preguntes al voltant del tema. Jo crec que has explicat força bé i bastant clarament. Hem refrescat temes que he considerat que eren per consultes que arriben i per tot, que són temes que preocupen realment a la comunitat. Jo et voldria donar les gràcies, Carme. Ha estat una exposició molt clara, ha estat molt directa, ha estat molt ben atesa. Per tancar ja també vull tornar a agrair, com vaig fer ahir, a la persona que tècnicament ha fet possible aquesta connexió, que és una mica l'ànima d'aquestes jornades, que és el que s'ha mogut i que no el veieu però està aquí darrere, que és en Joan Puntí. I res, escolta'm, moltíssimes gràcies a tota la gent que ha participat, a tota la gent que està assistint avui i Carme, moltíssimes gràcies. Potser en una altra ocasió et tornem a requerir. A la vostra disposició. I molta sort i moltes gràcies per la feina que feu. Doncs vinga, moltes gràcies a tu. Gràcies. Anem desconnectant. Ens estem. S'acaben les jornades i, l'any que ve intentem fer una altra temàtica. Doncs vinga, moltes gràcies a tothom.